Durant aquest curs, en les assignatures de València i Educació Visual i Plàstica, hem estat treballant en un projecte sobre la por i els monstres valencians. En el primer apartat hem treballat el tema de la por. La por és un sentiment d'inquietud i commoció davant d'un perill real o imaginari. El nostre cos, davant d'un perill, pot reaccionar experimentant diverses emocions. Pànic. Preocupació. Esglai. Angoixa. Ansietat. Sobresalt. Intranquilitat. Desesperació. Horror. Dubte. Temor. Patiment. Fòbia. Hem vist com els autors d'aquestes novel·les, per tal de generar la por en el lector, utilitzaven una sèrie de recursos. Situen l'acció en llocs tenebrosos, foscos, imaginaris, com per exemple un castell encantat, un laboratori, un hospital. Els personatges són misteriosos i inquietants, com els vostres o els vampirs. I també amb il·lustracions que acompanyen el text. A l'hora de narrar una història, els autors creen una tensió amb el misteri, les incerteses, les descripcions, on s'empra un vocabulari específic. Posseït. Atemorit. Satànic. Cadenes. Foscor. Pudent. Maliciós. En la quarta part del projecte ens hem centrat més en els nostres monstres i el primer pas va ser el següent. Cadascú ha elegit el seu monstre valencià. Després hem fet un tipus de fitxa explicativa amb molta informació d'ell. Hem conegut moltes característiques i per últim l'hem dibuixat. Després de fer la fitxa explicativa, el següent pas era fer-ho en 3D i ho hem fet a la classe de plàstica amb argila, plastilina, papers i plàstics. En el dia del llibre vam fer una exposició dels nostres monstres a la biblioteca amb dos fotocols. Per tal de saber quins són els monstres més representatius a Sedaví, hem fet entrevistes als nostres familiars. Les entrevistes es feien a tres generacions diferents, els avis, els pares i nosaltres. De les entrevistes als nostres familiars hem estret les següents conclusions. Que la nostra família sí que es transmetien oralment les històries dels monstres per a fer-nos por, per tal de que menjaren, dormirem o ens comportaren correctament. També hem arribat a la conclusió de que els monstres més representatius de Sedaví són l'home del sac i el butoni. El teu nom? Maria Orgelbert. Quants anys tens? 82. De menuda, què era allò que li feia més por i per què? El moro musà, perquè diuen que m'agarraria i me s'enduria. En l'actualitat, què és allò que més por li fa? Lo que és a la tele. Que ve l'home del sac. Aquest és l'home del sac. És el monstre que tota la població de Sedaví coneix. L'home del sac és un home molt lleig i horrible. Les dents les té grogues i brutes. I a l'esquena porta un sac on clava tots els xiquets que es porten malament.
Cafés con ells com el Santiner, el Greixet, Parelló o el Sangueta. Jo sóc el teu Toni. El segon monstre que tots ara coneix és el Butoni. És un dimoni menor que s'importa als infants que ploren, no s'adormen i no mengen. També és conegut com el Butoni, el Toni i Batoni. Hem posat en pràctica tot allò que hem après de la por i dels nostres monstres. Hem gravat dos històries de por i dos videoclips. Fa molt de temps existien tres amics anomenats Nate, Ashley i Mary que van decidir investigar la mansió Winchester, on va ocórrer fa molts anys una terrible desgràcia protagonitzada per uns horripilants monstres. Els tres caminen xino-xano cap a la mansió. Ja són els tres, anem a preparar el ritual. No crec que siga bona idea, esteu segurs? Vinga, dona, espera tant. Mentrestant van pujar les escales i van descobrir una habitació que era molt gran, tenia les parets taronja i a soles havia un llit que estava molt brut. Porque era muy ja? Sí, comencem. D'acord, comence jo. Hi ha alguna presència en aquesta mansió? Sí, és així, que es manifeste. Haveu escoltat això? Quina por! Estic molt espantat, serà millor que ens anem. Jo sóc el Butoni i em menja els xiquets torrats. Jo sóc el Banyeta i em menja els xiquets fregits. Jo sóc la Bruixa i em menja els xiquets bullits. Eixim de la mansió que ens menjarà! La família de Miquel va decidir anar acampada, però per culpa del trànsit van arribar molt tard, ja per la nit, una nit fosca i freda, que solament il·luminava la llum de la lluna plena. A que no m'agarres. Xiquets, anem a sopar. Val. Tenia per a sopar? Per a sopar tenim llonganisses torrades. Que bo. Vinga, xiquets, vaig a contar-vos una història que va ocórrer a la Cova Negra. Una vegada, uns xiquets se'n van anar d'acampada amb els seus pares, prop de la cova. Els xiquets no els volien xitar prompt i els seus pares van estrenyir-los. Però després van alçar-se i no van fer cas. Quan estaven fora de la tenda, van veure dues ombres molt grans i que semblaven monstres. Eren monstres. Era el Butón i l'home del sac. Els xiquets començaren a córrer, però eren més ràpids. Van agafar-los i se'ls van endur a la cova. Des d'aquest dia, els xiquets ja no van aparèixer. Quina por! Això és veritat? Clar que no, això és una llegenda. Ah, d'acord. Vinga, xiquets, tots a dormir. Tan prompte? Sí, perquè hem d'anar-nos prompte a la cova. Val. Bona nit. Has escoltat la missió, oi? No. Però vaig a veure que n'hi ha fora. D'acord. Joan, on estàs? Joan, Júlia! I els xiquets? No ho sé. Arribat el lloc per oggi, per la nit. La Maria que sopava li ha tirat un ou fregit. La 40 maula ha caigut del terrat i a la bolangera el perol se li ha trencat. La mare dels peixos, cucala i el dimoni,
l'home dels nassos burgueses i el butoni. No té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por. Els fantasmes ja no tenen llençol, les bruixes corruixes ja no van de dol. La serp de tres caps sols li queda un, i els dracs d'avui en dia no tiren foc ni fum. La vella pinta greixet i pardalot, la mumerota bruixes i bruixot. La Maria fa festes a casa i a tots els ha convidat. Coques fines, bunyols de carabassa, i tots de riure s'han pixat, s'han pixat. No té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por. No té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por. Jo no tinc por. Tu no tens por? No, ella no té por. Ningú té por? No. Jo no tinc por. Tu no tens por? No. Ell no té por. Ningú té por. O pot ser sí. Jo no tinc por. Tu no tens por. Ella no té por. Ningú té por. Jo no tinc por. Tu no tens por. Ella no té por. Ningú té por. Jo no tinc por. Tu no tens por. Ella no té por. Ningú té por. Yo no tengo por, tú no tienes por, ella no te por, ningún te por. Que ve el hombre del sac, va de poble en poble, de ciudad en ciudad, y al infant que no menja, el sac se la clava la bolangera, tot ho posa a bullir. El que més li agrada, els xiquets que fan patir. La 40 maula va per les teulades, agafant xiquets, pegant codolades. Cistelleta, vindrà l'escola amb la creu a la mà i se t'emportarà a tu i al teu germà. Jo no tinc por, tu no tens por, ella no té por, ningú té por. Jo no tinc por, tu no tens por, ella no té por, ningú té por. Jo no tinc por, tu no tens por, ella no té por, ningú té por. Jo no tinc por, tu no tens por, ella no té por, ningú té por. Un lloc feroge, la mumerota, bruixes i dimonis.
Frares i monges! Però nosaltres, a què tenim por? A les notes, a la part de les notes. Als assassins. A l'oscuritat. A les serps. Als viadors. A les serps. A les altures. A la mort. Als pallassos. A la senteta de la meva mare. Jo no tinc por. Jo tampoc tinc por. I jo tampoc. Ella no té por, ningú té por. Jo no tinc por, tu no.